jo em dic Adela. Jo em dic Cristina. I estem aquí, venim de Porqueres. Ens diem Porqueres en marxa. En marxa. I fem el Lonca Trail per un repte. I el repte és poder ajudar i contribuir en el càncer. Estem molt contentes de participar-hi. Quina loca fa! Doncs ja està. Va, estem quedant sols. Torna a engegar.